has vist l'acte? Bé, l'ha vist molt bé, l'ha vist molt bé. La veritat és que este és un acte en el que participa tot el teixit empresarial d'Alzira, no? I la veritat és que tant per els premiats, que la veritat és que és un reconeixement merescut, no? Per la trajectòria que tenen, per la importància de les empreses, no? I sobretot perquè és una nit en la que participa tot el teixit empresarial, no? I on veus que realment pues, les empreses d'Alzira se volquen en aquesta setmana de l'economia, no? Que des de fa molts anys pues, cohesiona, no? Pues, a totes les empreses, que busca aportar valor, no? I que especialment aquesta nit pues, una nit d'encontre, de reconeixement i també la seva part festiva, no? Que també està molt bé, no? Pues el veure's, el parlar i el compartir. Això serà molt important, no? Tindre actes com este, imagina que ajuda a unir-se als empresaris, no? Sí. A xerrar, a mantenir contactes. Sí, això és importantíssim en el món empresarial. Totalment. De fet, és un encert en la tipologia de sopar, no? Que és un tipus de sopar en el que la gent pot caminar, va relacionant-se, va parlant per uns i altres, no? I te dones compte, pues, bueno, tot l'ambient de relacions que n'hi ha, no? I que, com tu molt bé dius, no? Perquè en les relacions empresarials, les relacions personals són importantíssimes, no? I tindre una nit per a poder parlar, per a poder conversar, per a poder buscar cites a futur, segur, no? Que moltes empreses estan quedant per la pròxima setmana per a veure's, per a parlar de coses, de temes que tenen pendents, no? Pues, bueno, pues és important, perquè al final les empreses le fan les persones, no? I que les persones tinguin pues, les relacions més sanes i més bones entre vosaltres sempre ajuda. I què et sembla que siguin aquestes empreses d'Alzira amb tanta solera, una amb 90 anys, l'altra amb 85, 60 anys, que siguin les premiades esta nit? Home, me sembla molt bé perquè penso que són tres exemples, no? Que ensenyen coses, no? Per una banda, la carnisseria Oliver, no? En tot el tema de la tradició, no? Una família que de generació en generació va mantenint una tradició familiar, no? Garrigues, no? En l'experiència, en la solvència, com ella explica, la capacitat d'adaptar-se a tots els canvis que se n'anà donant, no? O Sor Ibèrica, no? Pues en tota la innovació i com una empresa se pot anar adaptant a tants canvis com han fet ells. I ens han explicat molt bé com en la seva trajectòria han tingut molts canvis empresarials i cada canvi ha suposat reptes, no? Jo penso que són tres exemples diferents, no? Per això, per la tradició familiar, per la solvència i també servici a la ciutadania, que fa moltes vegades una immobiliària, no? I per aquesta visió també de futur de l'empresa de Sor Ibèrica, pues, tres exemples que penso que ajuden, no? A que totes les empreses pues, sempre mirem i puguem tindre exemples d'èxit. I quina relació tenen els bancs i les empreses, empresaris i banquers? Com és aquesta relació? Moltíssima, no? Moltíssima. Mira, Caixa Popular nosaltres som una cooperativa de crèdit que volem ser l'entitat amb major impacte i implicació social. I això també ho fem donant el millor servici a les empreses, no? A les empreses, als particulars, als comerços, no? Per una nit com esta que parlem d'empreses, això com se fa? Pues, evidentment, escoltant a les empreses, arrimant-se a les empreses, sabent quines són les seues necessitats, no? En què els podem acompanyar per ajudar-los a créixer. Nosaltres hem començat ara un procés estratègic de 3 anys que diguem Cuidar 2027, no? On volem que tots els clients de Caixa Popular senten que els cuidem, no? Que anem més enllà de donar un bon servici, no? De dir, bueno, fins ara estàvem en el que nosaltres denominem el servici 5 estrelles, no? Volem anar un pas més enllà, no? I és que qualsevol client de Caixa Popular senta que el cuidem perquè ens avancem a les seues necessitats, perquè ens preocupem, perquè l'escoltem. Això té molt que veure en l'empresa, no? Perquè parlàvem de 3 empreses premiades, però cada una és diferent, no? En necessitats diferents, en realitats diferents, no? I en quant a entitats financeres, què necessita una empresa? Pues algú que l'escolte, que entenga les seues necessitats, que es preocupe i que al final pues, busque acompanyar-la, ser més que nosaltres més que clients busquem aliats, no? Aliats per a en un futur treballar molts anys junts, no? I jo sempre que començo a treballar en una empresa tinc el somni de que anem a treballar els següents 10, 15, 20, 25 anys junts, no? Com? Pues seguint aliats. Molt bé. Josep, moltíssimes gràcies, molt amable. Gràcies a vosaltres. I a disfrutar de la nit, gràcies. Gràcies.